Derrota del Keio Club Natació Sabadell a la Champions. Els waterpolistes de Quim Colet han caigut per 8-15 contra el tercer millor equip d'Europa, l'Olympiacos, que tot i les baixes ha dissipat els dubtes de la primera jornada a Calllong. El maig ha començat amb desencert general en atac i els visitants han obert el marcador de penal. Òscar Asensio ha posat l'empat a un i el Keio ha capgirat l'electrònic amb una canonada de Javi Bustos. Amb dues bones intervencions de Dolor Ríos sota pals i una diana de Fran Valera 5 segons pel final, el primer quart ha finalitzat amb 3-1 favorable als sabadellencs. Els segons 8 han estat de llums i ombres pel Sabadell, marcats per la intensitat defensiva al principi, però sense efectivitat de cara a gol. Els grecs, en canvi, han sumat 3 dianes, dues d'elles al contraatac, i el club ha fallat un penal a 18 segons pel descans per mantenir el 3-5 a l'electrònic. La represa ha estat un punt d'inflexió i les transicions han condemnat els de Quim Colet. Costa Berca ha trencat el parcial visitant, però a partir del 4-5 l'Olympiacos ha mostrat una versió molt contundent en atac. Tot i dos penals anotats per Javi Bustos i Fran Valera, la velocitat de Pep Anastasio ha estat definitiva per col·locar el 6-11 abans del darrer període. Uns últims 8 minuts que han estat intranscendents, tot i que els grecs no han abaixat pistonada per marxa de Sabadell amb el triomf per 8-15. La primera part ens han donat només una superioritat i en canvi hem fet un parcial de 3-1 a favor perquè sobretot la defensa ha sigut perfecta, però a la majoria de gols l'Edu no ha pogut fer res més, o sigui, aquesta és la realitat. Aleshores, és un problema no defensiu, sinó és un problema d'atac, que quan ens hem sortit del sistema, les mateixes ganes, el mateix ímpetu, doncs bé, doncs encara també contra un dels millors equips d'Europa, doncs se't veuen més una mica les mancances i també la falta encara de setmanes de treball i d'insistir-hi, no? Amb una victòria i una derrota, el Keio Club Natació Sabadell té 3 punts al caseller del grup i el pròxim duel serà d'aquí a 2 setmanes a la piscina del Primorac Montenegrí, un partit clau per mantenir viva la possibilitat d'aconseguir l'anhelat passi al top 8 de l'Alen Champions League.